us convidem a descobrir una Barcelona molt poc barcelonina, o si més no, molt poc urbana. Barris i carrers d'aquells que quan un s'hi endinsa oblida trobar-se en una gran ciutat. Fixeu-vos en aquesta postal. És el barri de Poble Sec, concretament el nucli de cases conegut amb el nom de la Satàlia, a la falda de Montjuïc. Aquest és el passatge antic de València, situat sobre una antiga via romana. També hi podreu veure una finca modernista de principis del segle XX al carrer Margarit. La Satàlia és una zona rabiosament tranquil·la, de carrers estrets amb cases baixes i ben florides, on el temps sembla haver-se aturat, amb fortes pendents i vistes privilegiades, com les que gaudeixen els joves futbolistes al camp de la Satàlia. I tot just a l'altra punta de Barcelona, el barri de Vallbona, Nou Barris, és l'antítesi del brugit urbà. Aquí els veïns aprofiten per passejar ben a prop de la riba del Rec Comtal, o fins i tot donar de menjar als cavalls o escoltar el cant d'un gall. I sí, també és Barcelona. Un altre indret que respira ambient de poble és el barri del Coll. Sobretot el caminet del passatge Turull, una zona amb molta vegetació i on s'hi troba la masia de Can Turull. I sens dubte, un dels racons més sorprenents de Barcelona el podreu trobar a Horta. És el carrer d'Aiguafreda, petit i amb un encant únic, on encara es conserven els safrejos i pous utilitzats antigament. A més, la ciutat també ofereix molts passatges que us ajudaran a aïllar-vos per minuts del ritme de la ciutat, com el de Mulet i Sant Felip al barri del Ferró, a Sarrià-Sant Gervasi.